la reciclem des de casa. I no sé si alguna vegada vos ho havia contat, però jo soc mestra. I no conec a cap mestra que no es dedique a col·leccionar materials reciclables, cartons, rolls del paper higiènic, plàstics, botelletes, potets, tot el que trobem per ahí, perquè sempre li donem un ús a l'aula. I avui vos porto una activitat per als xiquets que comencen a llegir i a escriure, per a que practiquen l'abecedari, per a que practiquen les paraules d'una manera molt divertida i que podem jugar a casa en estiu i així no paren de practicar la lectoescritura. Per a fer l'activitat de la lectoescritura anem a necessitar cartró, 2 bases de cartró, una que ens servirà com a taula, per dir-ho d'alguna manera, on anem a escriure, i una altra que ens servirà com si fos una pissarra on anem a col·locar les paraules. Cartolines de colors i paper decorat perquè anem a deixar ben bonic el nostre joc, la pistola de silicona que ja la tinc preparada, tisores, pegament de paper i, el més important, tapons de brics, de llet, de suc, estos taponets que podem obrir i tancar. El primer que anem a fer va ser decorar. Les anem a forrar en el pegament de paper, i si volem les podem decorar en algun paper que tinguem per ahí, o dibuixets, o simplement en res. Ja ho tenim decorat. Estes 2 tiretes que vegeu així no és decoració, encara que parega perquè fa conjunt. Estes 2 tiretes les hem apegat només en els cantons i l'espai de dins queda sense apegar, queda lliure, perquè el que anem a fer ara és retallar unes tires de paper blanc i les anem a col·locar per enmig d'aquestes tiretes que el que van a fer és subjectar el paper i se quedaria d'aquesta manera. Això com si fos una pissarra, així seria el nostre tauler del joc i així posarem una paraula. Quan ja ho tenim tot preparat i decorat, el que anem a fer és agarrar els nostres tapons i el que anem a fer és col·locar-li així en la tapa, en permanent negre, una lletra. Com jo ja tinc els taponets preparats, m'havia oblidat de dir-vos un detall molt important. Evidentment estan llavats durant diversos dies, estan en aigua i en sabó, i quan ja els tenim preparats, així, jo ja ho he llevat, per això no se m'havia oblidat, vegeu que hi ha com unes dentetes i això va juntar un altre tros de plàstic en unes dents com per a tallar. I aquest tros de plàstic l'hem de llevar. Doncs ja tenim el joc preparat. Tenim els taponets col·locats tots en el nostre tauler i pegats i una de les paraules col·locades en la zona de la lectura. Jo, com vegeu, tinc dos paraules més posades que són en altres idiomes, perquè el que vull treballar són 3 idiomes. El castellà, l'anglès i el valencià, que són els 3 idiomes que estan treballant els meus xiquets en el col·le. Com es juga? Els xiquets venen així, a la caixeta on tenen totes les lletres, han de buscar les lletres, per tant ja estan reconeguent l'abecedari, reconeguent les lletres, ja estem fent ahí un bon treball. Agafen les lletres adequades i les han de col·locar en el corresponent taponet. Espero que tots els que sou profes com jo s'heu apuntat a aquesta activitat per a fer-la en classe i els que sou papis també, perquè segur que en els vostres xiquets en casa aquest estiu aneu a disfrutar-la molt. Fins a la pròxima!